El Teatre Museu Dalí de Figueres ha inaugurat l'exposició La Divina Comèdia de Dante Alighieri, il·lustrada per Salvador Dalí. Mostra 100 fotogravats en relleu amb trama xilogràfica i 7 dibuixos originals, a més de 3 llibres i un fullet. Plasma la fascinació que Dalí sentia per Dante. Porque realmente es la, diría que es como la unión de dos gigantes en nuestro mundo artístico que tenemos y nos tienen tanto y tanto para enseñar. La institución sigue persiguiendo con su esfuerzo de conocimiento el entablar toda aquella relación que nuestro fundador tuvo con el mundo de su tiempo. Pocas obras han fascinado e influido a generaciones de artistas como la Divina Comedia de Dante Alighieri, una de las indiscutibles obras maestras de la literatura universal. Entre ellos se encuentra Salvador Dalí, quien, después de Botticelli, Blake y Doré, interpretó las sugerencias políticas, filosóficas y religiosas del poeta supremo a través de la lente del surrealismo. L'exposició està produïda per la Fundació Dalí amb la col·laboració de l'Institut Italià de Cultura. Les obres de Dalí commemoren els 700 anys del naixement de Dante i aquesta setmana fa 700 anys de la seva mort.